entusiasmat, radiant, eufòric, feliç i molt emocionat de tornar-vos a veure. Estic tan impressionat que tinc la pell de gallina. I és que jo pensava, t'imagines que vas allà, els muntes tot aquell tingueu a la façana de l'Ajuntament, que aquí dins hi ha gent que es passa només sense veure el sol, perquè està per la finestra. I després, nois, no ve ningú a veure? I a sobre aquest any que he tingut paletes. És que em tocava fer reformes a algunes finestretes, perquè després les coses es fan bellotes i... és igual, la qüestió és que som tots aquí, i a mi no hi ha res que m'agradi més que veure molta gent des d'aquí dalt, perquè som tots tan bufons. I ja sabeu què passa, quan estic content? Que em venen moltes ganes de cantar. Voleu cantar la cançó de Llaminer? Ai, que bé! I com que em sembla que alguns pares també se la saben perquè l'escolten al cotxe, que cantin també! Música! Llaminer, Llaminer, ja ha arribat el Llaminer, un bastó de caramel i un barret de sucre, un vestit de colors ple de dolços i bombons, les sabates i els mitjons plens de ratlles són. Sempre amb un somriure, ja pico un ullet, el meu calendari sempre estic content. Perdó, soc molt dolç i ensucrat i una mica entremogat, però jo sempre estic a punt per muntar un salt. A veure, aquestes mans, a veure com fan. Llaminer, Llaminer, ja ha arribat el Llaminer. Soc aquí ben instal·lat al meu calendari. Jo ja ho tinc tot muntat, 24 finestres, una història diferent, tots els dies de vent. Amb la ballarina, que el seu fil de vent, també amb la fada, i un senyor cuinat. Llaminer, Llaminer, ja ha arribat el Llaminer. L'alegria del Nadal. Soc el Llaminer. Tic-tac, tic-tac. Ui, quins nervis! M'agrada tant que tingueu a veure el meu calendari. No, el nostre calendari. El nostre calendari. És que si dic que és meu, llavors tota la colla que viuen aquí dins se'n pipen com mones. El que sí és cert és que jo sóc el responsable de desvetllar què hi ha darrere de cada finestra del calendari. Tic-tac, tic-tac. Ui, quins nervis més nerviosos que tinc! Que no m'equivoqui de dia, jo, ara. A veure el rellotge? Sí! Va, tothom preparat, que ara mateix descobrirem quina història s'amaga sota la data d'avui. Un arbre de Nadal? Que macos que són, oi? Ja us ha fet fotos amb el que hi ha aquí al passeig? Jo no ho puc evitar. Cada dia quan passo pel davant, foto. O sigui que quan acabi el calendari tindré 24 fotos a l'arbre del passeig. El meu m'agrada tant guarrir-lo que no puc parar de penjar-hi coses. De fet, alguna vegada hi he posat tantes garlandes, tantes boles, tantes figuretes i tant de tot, que l'arbre ni tan sols es veu. No hi puc fer més. Adornar l'arbre de Nadal és una de les coses que m'agrada més del món. Si fos per mi, jo el posaria al mig del menjador al mes d'agost. És que això d'haver d'esperar tant em posa nerviós. Ui, què t'has fet? És hora de tornar cap a dins. Aviat serà l'hora de sopar i encara m'haig de rentar les mans. A més, ja se'm comencen a refredar el nas i les puntes dels dits. Però és que jo... És que amb tanta gent aquí a la plaça no vull entrar encara. Des d'aquí ja us veig tan bé. Sou tan bufons. Va, decidit, encara no me'n vaig. De fet, ara m'han tornat a venir unes ganes boges de cantar.
Sí, això és el que vull que fem tots. Cantar! Que voleu cantar? Molt bé, doncs cantem la nostra cançó del Nadal. Ei, veïns, i vosaltres, com que esteu molt contents, podeu fer la coreografia des dels balcons. I els que desafinin, doncs que piquin de mans o que xiulin. Ei, però que ningú